Benvinguts a Busca'm al bosc. Avui us parlo d'una meravella que hem trobat així de forma superfortuïta. Mireu, les primeres orquídies de primavera. Als països catalans, les orquídies que tenim són orquídies petites, no tan vistoses com les dels països tropicals. Però si us hi fixeu, aquest exemplar és increïble. Té dues cametes que li surten. Les orquídies, en llatí, genera orchis, vol dir testicle. I per què? Perquè les arrels d'aquesta petita planta tenen justament la forma de testicles. I sabeu que les orquídies no podrien mai germinar si no tinguessin una simbiosi molt important amb els fongs que hi ha al substracte? Gràcies a aquest fong que degrada la llavor de l'orquídia es poden formar noves plantes. Són unes plantes que viuen només entre aquests mesos, mes de març, abril, maig, i després desapareixen. Aquest indret, avui estem a l'entorn natural i rural de Vallirana, és preciós perquè hem trobat aquests exemplars i també, si em seguiu, hem trobat una altra espècie. Les orquídies són unes plantes molt especialitzades en atreure els insectes que són capaces de pol·linitzar-les. Fins i tot imiten moltes vegades a les femelles de l'insecte pol·linitzador perquè pugui entrar i realitzar la pol·linització. Tenen una forma, aquest és el label de l'orquídia, tenen una forma molt singular i molt espectacular. Si mireu, són flors petites i delicades, però d'una bellesa espectacular. És un dels nostres preuats tresors que tenim aquí als països catalans, perquè, malgrat siguin plantes petites, són vistoses i precioses. Bé, amb això us deixo fins al proper vídeo de Busca'm al bosc.